Bé, deixeu-me fer una prèvia. Ja sabeu que acostumo a fer prèvies i és un costum que no he perdut i que espero no perdre, que consisteix primer en explicar-vos que és una mica estrany perquè us contesto sense saber molt bé quin delay tenim, us contesto sense poder-vos veure gaire i quan us vull veure haig de mirar cap avall, com estic fent ara, i llavors us veig una mica de lluny a tots plats. Primera prèvia és aquesta qüestió tècnica de que hi haurà alguna dificultat que segur que vosaltres m'ajudareu a superar. La segona prèvia és que us trobo a faltar molt, fins i tot a tots, vaja, no sé, a tots, absolutament a tots, i que és molt divertit fer rodes de premsa i que és una pena no poder-les fer habitualment. Per tant, segur que enteneu la meva alegria de poder retrobar-me amb tots vosaltres i les ganes que tinc de retrobar-me amb tots vosaltres en condicions millors per a tots i especialment per a mi, i segur que tindrem ocasió de fer-ho. I la tercera prèvia és saludar el Lluc i la Joana, que els veig poques vegades i que segur que m'estan veient en aquests moments. I per tant, hola Lluc, hola Joana. Ah, Molt i bé. respecte a com estic, bé, ja ho veieu, content d'estar amb vosaltres. Tindrem a partir d'ara aproximadament una hora i quart perquè pugueu formular als periodistes preguntes al candidat d'Esquerra Republicana. D'entrada ja us dic que garantirem que cada mitjà pugui fer com a mínim una pregunta, en cas doncs que ens sobri temps, llavors ho flexibilitzarem de manera que doncs puguem obrir una segona roda de preguntes. Sí que us demanaré que a mesura que us doni la paraula per facilitar la comunicació amb Soto del Real, us presenteu amb el nom, amb el mitjà de comunicació i li demanarem també al candidat, i segur que entendrà aquesta demanda, que sigui el més breu i concís i concret possible en les seves respostes per donar la màxima agilitat a aquesta compareixença. Podeu preguntar, Això, com evidentment. sempre, dependrà de la complexitat de les preguntes. Ja? Si em feu preguntes que necessiten respostes llargues, serà difícil que siguin curtes. Però vaja, ho intentarem, ho intentarem. Sí que us anava a dir doncs, que pregunteu amb la llengua que més us convingui, en qualsevol cas, però que siguin preguntes diferents. Vull dir que si us interessa que el candidat us respongui amb una llengua diferent en la que ja ha respost alguna pregunta que ja s'ha formulat, això ho guardarem per al final, diguem-ne, ho reservarem per als últims minuts de la compareixença. Si us sembla, doncs obriré foc jo, que es diu popularment. Des dels fets d'octubre del 2017 i tot el que ha vingut després, sobretot desorientació en el front sobiranista, independentista, com creu que s'ha d'encarar estratègicament el futur des de l'independentisme? Doncs jo crec que s'ha d'encarar com qualsevol procés democràtic de qualsevol lloc del món. Els nostres objectius continuen sent exactament els mateixos, que és treballar democràticament per aconseguir les majories més àmplies possibles, les majories cada vegada més grans possibles, els consensos cada vegada més grans possibles, no només en l'àmbit estrictament polític, no només en l'àmbit de les majories parlamentàries, no només en l'àmbit institucional, sinó en tots els àmbits de caràcter polític, social, econòmic, cultural. Per què? Per treballar pel benestar de la gent, per treballar per la convivència, pel progrés, pel creixement econòmic, per la distribució de la riquesa, per la igualtat d'oportunitats. I nosaltres, republicans com som, republicans de tota la vida, en molts casos, en el meu cas en particular, doncs estem convençuts que la millor manera d'assolir tots aquests objectius de convivència, de progrés, d'igualtat d'oportunitats, de justícia, doncs es fa en el marc institucional d'una república que, des del nostre punt de vista, evidentment és la República Catalana. Doncs, si us sembla, ara ja us donaré la paraula als periodistes que heu respost a la convocatòria. Aixequeu la mà, la Gemma us farà arribar un micròfon perquè el candidat d'Esquerra pugui sentir les vostres preguntes. Comencem amb en Rafa, endavant. Hola, bon dia. Rafa Garrido, Agència Catalana de Notícies. Bon Esquerra dia. Republicana sempre diuen en aquesta campanya que seran dic, mur de contenció contra l'arribada de l'extrema dreta al govern d'Espanya i del govern de dretes. Això vol dir que si les esquerres espanyoles sumen amb Esquerra Republicana, investiran Pedro Sánchez president i després ja negociaran el suport al govern? Gràcies.
Em sembla una pregunta, òbviament, molt pertinent, molt interessant. Qualsevol demòcrata europeu em sembla que té l'obligació d'intentar evitar que hi hagin governs d'extrema dreta en els seus respectius països, d'intentar-ho democràticament, òbviament. I, per tant, em sembla que si vostè fes aquesta pregunta a qualsevol demòcrata de qualsevol país europeu i li preguntés sobre si permetrà, facilitarà que hi hagi un govern d'extrema dreta en el seu respectiu país, qualsevol d'aquests demòcrates li contestaria el mateix que li contestaré jo ara, i és que és evident que nosaltres en cap cas, ni per acció ni per omissió, no facilitarem un govern d'extrema dreta en l'estat espanyol. Si llavors vostè volgués reiterar la pregunta, cosa que segurament voldria fer, i m'anticipo els seus desitjos, això vol dir que investirem altres opcions? Òbviament preferim investir altres opcions que no investir un govern d'extrema dreta. Això vol dir que li regalarem el nostre suport, els nostres vots, el nostre... No, vol dir que nosaltres no facilitarem un govern d'extrema dreta. Ara, això sí, serem absolutament exigents amb tota la resta de condicions, d'accions, de decisions que pugui prendre qualsevol govern que no sigui d'extrema dreta. I com sabeu, nosaltres, en aquest sentit, som una garantia, ho hem vetllat sempre, ho hem cuidat sempre i ho continuarem cuidant i ho continuarem vetllant. ¿Qué tal? Buenos días, señor Junqueras. Soy Carla Meyer de Informe. Buenos días. Telecinco. Justo ayer Pedro Sánchez en un meeting electoral en Badalona dijo que ni referéndum ni independencia. Aún así, ¿investirían a Pedro Sánchez? No veo dónde está la sorpresa en que el señor Pedro Sánchez y tantos otros políticos digan que ni independencia ni referéndum, y seguro que a usted ni a nadie tampoco le sorprenderá que yo diga que nuestro objetivo es precisamente ejercer la democracia, ejercerla a través de las elecciones, de todas las elecciones habidas y por haber, de todas las elecciones posibles, de ejercerla también a través de un ejercicio democrático como es un referéndum, y que nuestro objetivo legítimo ha sido, es y continúa siendo la independencia. Y para eso sirve la democracia, para que el señor Pedro Sánchez o quien sea defienda su posición y nosotros la nuestra, y para intentar cada uno de nosotros legítimamente construir las mayorías que nos permitan acercarnos lo máximo posible a nuestros objetivos. Evidentemente, él defenderá los suyos, nosotros defendemos los nuestros. Estamos convencidos de que si el Partido Socialista Obrero Español, el PSOE, pactará con Ciudadanos, por tanto, estamos convencidos que el voto de los ciudadanos catalanes que vaya al PSC, que vaya al PSOE, servirá para hacer un gobierno del PSOE con Ciudadanos, y por eso estamos convencidos que nosotros somos una opción mucho mejor. No solo porque nuestra opción, desde nuestro punto de vista, es mucho mejor que la opción socialista, que la opción del PSOE, sino porque además estamos convencidos de que el PSOE convertirá en ministros a los dirigentes de Ciudadanos. Es evidente que nosotros representamos un proyecto distinto y, por lo tanto, cuantos más votos al proyecto de Esquerra Republicana, desde nuestro punto de vista, pues mucho mejor. El independentismo tiene la posibilidad de ganar por primera vez unas elecciones españolas en Cataluña, unas elecciones generales en Cataluña. Sería una pena que perdiésemos esta oportunidad. Y, por lo tanto, como el partido independentista que pueda ganar estas elecciones es Esquerra Republicana, pues entenderá usted que me sienta muy cómodo pidiendo el voto para Esquerra Republicana, porque no solo pienso que somos la mejor opción, que representamos la mejor alternativa para todos nuestros ciudadanos, sino porque además estoy convencido que tenemos delante una oportunidad enorme, y sería una lástima que ganasen aquellos que apoyaron un 155 que, desde nuestro punto de vista, es injusto, es ilegítimo, es incorrecto, es un perjuicio, y es evidente que el PSOE formó parte de aquel 155, y como se encarga de decir el señor Pedro Sánchez cada vez que tiene oportunidad, no dudarán en volverlo a aplicar. Por lo tanto, si los ciudadanos catalanes no les gusta el 155, pues es obvio que es mucho mejor votar a Esquerra Republicana que votar a cualquier otra opción.
Hola, bon dia. Guillem Roset, de l'Agència Catalana de Notícies. En cas que el PSOE rebutgi... Bon dia. Bon dia. Rebutgi parlar del referèndum, com vostès plantegen, Esquerra està disposada a arribar fins al final i que es produeixi una repetició electoral a l'Estat? Això d'arribar fins al final li pregunta a una persona que està a la presó. És evident que Esquerra Republicana defensarà sempre els interessos de tots els ciutadans de Catalunya i els defensarà amb tanta intensitat democràtica com pugui, fins i tot si això implica que jo i molts dels meus companys estiguem a la presó o estiguem a l'exili o estiguem processats. Doncs evidentment que no renunciarem als nostres objectius democràtics, evidentment que no renunciarem als nostres drets, i que nosaltres estem disposats a defensar-ho s'evidencia amb el fet de que jo estic fent aquesta roda de premsa des d'una presó. Doncs i tant que els defensarem aquests drets, i que defensarem les nostres posicions, i que defensarem el que estem convençuts que és bo pels ciutadans de Catalunya. I això que és bo pels ciutadans de Catalunya, insisteixo, són moltes coses. És la convivència, el progrés, el creixement, la distribució de la renta, la igualtat d'oportunitats i, òbviament, també des del nostre punt de vista, la República, perquè estem convençuts que la República és el millor marc institucional possible per fer viable tots aquests objectius. Ara, també estem absolutament convençuts que la millor manera de fer créixer, de compartir aquest projecte, de compartir aquest projecte republicà i convertir-lo en un projecte d'àmplies majories, és fent que la gent percebi que a nosaltres ens preocupa tot això, precisament perquè nosaltres treballem cada dia per la convivència, per la justícia, per la igualtat, per la distribució de la riquesa. Per tant, ens sembla perfectament compatible. És més, ens sembla absolutament indestriable, inseparable, i com que sempre ens ho ha semblat i sempre ho hem defensat, estic convençut que això és el que farem, com demostra, insisteixo, el fet de que jo i molts dels meus companys estiguem a la presó o a l'exili. Bon dia, Núria Oriol, de Catalunya Ràdio. Bon dia. Insistint amb, bon dia. Amb aquesta explicació que donava sobre la defensa del referèndum d'autodeterminació, el PSOE insisteix que la solució és més autogovern. Amb aquestes dues apostes tan diferents, tan allunyades d'entrada, Esquerra creu que hi ha algun punt de trobada al mig camí d'un autogovern i un referèndum d'autodeterminació per possibilitar aquesta investidura en Pedro Sánchez? El punt de trobada serà les majories democràtiques que decideixin els ciutadans de Catalunya. El punt de trobada l'han de decidir els ciutadans de Catalunya amb els seus vots. El punt de trobada és una solució democràtica que, evidentment, nosaltres volem que aquest punt de trobada, ens agradaria que aquest punt de trobada, treballarem per aquest punt de trobada, sigui el de la República Catalana, sigui el de la independència, clarament, i estem convençuts de que si hi ha una majoria prou sòlida, prou àmplia, prou compartida, si aconseguim generar prou simpatia en l'opinió pública internacional, si aconseguim generar prou sensibilitat en tots els àmbits possibles, doncs estarem molt més a prop d'aquest punt de trobada, sigui aquest que nosaltres defensem. Òbviament, si els ciutadans de Catalunya amb els seus vots decideixen votar el Partit Socialista, el partit del 155, el partit que vol pactar amb Ciudadanos i el partit que cada dia ens repeteix que no li tremolarà la mà a l'hora de tornar a aplicar el 155, doncs escolti, el punt de trobada s'assemblarà més al que defensa el Partit Socialista. Per tant, on estarà el punt de trobada? On els ciutadans de Catalunya vulguin, i nosaltres intentarem que aquest punt de trobada s'acosti cada vegada més, i si pot ser d'entrada, doncs el que nosaltres sempre hem defensat. Per tant, òbviament, si Esquerra Republicana guanya aquestes eleccions de forma molt clara, el punt de trobada s'assemblarà més, s'acostarà més, serà més ràpid, serà més evident que és el que nosaltres defensem, que és el de la independència, el de la República Catalana, etc. Per tant, què demanem nosaltres als ciutadans de Catalunya? Atès que estem convençuts que la nostra proposta és millor, que la nostra proposta és més justa, que la nostra proposta és més garantista dels drets de tota la ciutadania, el que demanem és a tota la ciutadania que voti Esquerra Republicana. Evidentment, els ciutadans, escolti, decidiran el que creguin més oportú, com no pot ser d'altra manera. Cristina Solies, de RAC1, bon dia. Bon dia. Insistint en aquest tema, no sé si es posa en algun termini per aconseguir aquest referèndum pactat amb l'Estat, perquè si en algun moment constaten que el PSOE no es mourà d'aquest mai, no sé si tornar a la unilateralitat és una opció, si quina seria la següent pantalla.
al límit temporal, nosaltres ens agradaria que hagués sigut fa moltes dècades, no? Jo que sóc independentista de tota la vida, quan voldria que hagués sigut aquest? Doncs fa moltes dècades, i que fa moltes dècades haguéssim pogut votar sobre l'autodeterminació de Catalunya, que haguéssim pogut votar sobre la independència, que haguéssim pogut votar sobre república. Malauradament, durant molt de temps, hem estat molt solets en la defensa d'aquests objectius i d'aquests valors. Tant de bo haguéssim estat molt més acompanyats. Ara, quin és el límit temporal? Doncs el límit temporal serà el que decideixin els ciutadans de Catalunya. Si els ciutadans de Catalunya decideixen no votar mai opcions republicanes, doncs, escolti, el límit temporal es desplaçarà cada vegada en un futur més llunyà. Si els ciutadans de Catalunya decideixen votar Esquerra Republicana, per tant, votar el partit més independentista i més republicà de tots els partits republicans que des de fa més temps són republicans, perquè no hi ha cap dubte que nosaltres som els que des de fa més temps i els que més defensem la república, doncs aquest límit temporal s'escurçarà. Si Esquerra Republicana guanyés aquestes eleccions obtenint tota la representació possible, doncs és evident que estaria molt més a prop, oi que sí? Doncs tots els que ho vulguin, tots els que vulguin que això passi, tots els que vulguin escurçar aquest termini temporal, tenen una opció fantàstica, que és votar Esquerra Republicana. Sí, hola, senyor Junqueras, Francesca Campoy de Televisió Espanyola. Yo quería preguntarle, siguiendo con este tema, buenos días, siguiendo con este tema, ustedes desde Esquerra Republicana sí que siempre abren la mano, no hablan de no líneas rojas. En cambio, Pedro Sánchez está diciendo nunca, nunca, nunca. ¿Es posible negociar con alguien que ya parte de la base de nunca, nunca, nunca? Nosotros defendemos que no aplicaremos ninguna línea roja que se convierta en un cheque en blanco para la extrema derecha. Del mismo modo que tampoco daremos ningún cheque en blanco que se convierta en una línea roja para nuestras aspiraciones democráticas a construir la república. Y en este ámbito, entre estos cheques en blanco y estas líneas rojas, seguro que hay un espacio fantástico de diálogo, de conversación, de intercambio de opiniones. E insisto, si Esquerra Republicana obtuviese un resultado fantástico, obtuviese los 48 diputados que están en juego en las circunscripciones catalanas en estas elecciones, verdad que estaríamos mucho más cerca de nuestro objetivo, y verdad que los nunca, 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 y los nada, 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 y los no, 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 de tantos políticos deberían adaptarse de algún modo a este resultado que obtendría Esquerra Republicana. Por lo tanto, nosotros que defendemos que nuestra posición es más justa, es más apropiada, es mejor, es buena para nuestros ciudadanos, es buena para las escuelas, para las familias, para el trabajo y para las empresas. Y por lo tanto, lo que aspiramos es a construir una mayoría lo más amplia posible que nos permita negociar no solo con el gobierno español de turno, el que sea, el que aplica el 155 y el que tal vez lo quiere volver a aplicar, el que quiere volver a pactar con Ciudadanos o el que no lo quiere hacer, no solo con los gobiernos españoles, sino con el conjunto del marco institucional en el cual nosotros nos movemos, en el conjunto de las instituciones políticas europeas e internacionales, en el conjunto de las instituciones no estrictamente políticas, de las instituciones de carácter económico, social, cultural. Por tanto, la partida que nosotros jugamos, la opción que nosotros representamos, la voluntad que nosotros intentamos encarnar cada día del mejor modo posible, es una voluntad, es un objetivo que nosotros somos conscientes que se juega en muchos ámbitos al mismo tiempo, en muchos ámbitos paralelos: el de los medios de comunicación, que ustedes hoy representan aquí tan amablemente, el de la opinión pública internacional, el de las representaciones políticas en el ámbito europeo y de todo el mundo, en los ámbitos económicos. Por lo tanto, trabajaremos en este sentido, y como puede imaginarse, pues yo respeto que porque siempre lo he hecho, porque no tengo por costumbre criticar a nadie. Respeto que quien sea, pues diga nunca, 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 y que el otro diga siempre, siempre, siempre. Solo faltaría. Ellos representan un modelo, nosotros otro. Estamos convencidos de que si nosotros tenemos más apoyos, si tenemos apoyos muy amplios, estaremos mucho más en condiciones de convertir el siempre, siempre, siempre y el sí, sí, sí en opciones mucho más ganadoras, con muchas más posibilidades que el nunca, nunca, nunca y el no, no, no.
Bon dia, l'Anna Poch de TV3. Hem entès que dependrà dels resultats electorals aquest nunca o el sempre, però si ens trobem en una taula per decidir si s'investeix Pedro Sánchez, el referèndum serà una condició, això per un cantó, i també si vostè aconsegueix l'acte de diputat al Congrés i deixarà l'escó de diputat al Parlament. Si nosaltres aconseguim una victòria molt àmplia, és evident que estarem en millors condicions de defensar el referèndum i de defensar la República que si nosaltres no aconseguim una victòria tan àmplia. Per tant, què és el primer objectiu? Aconseguir una victòria el més àmplia possible. Segon objectiu, treballar per construir majories que recolzin aquest referèndum. Òbviament, això es pot convertir per part d'Esquerra Republicana en la decisió de facilitar un govern d'extrema dreta a l'estat espanyol? No. Per què no? Perquè un govern d'extrema dreta a l'estat espanyol no ens acosta més al nostre objectiu, oi que no? Oi que ningú em convencerà de que un govern d'extrema dreta a l'estat espanyol facilita el nostre objectiu, facilita el nostre camí, facilita els entorns de convivència i de respecte institucional, social, en els àmbits econòmics, en els àmbits sindicals, en els àmbits empresarials, en els àmbits culturals? Doncs com que ningú em convencerà de que és millor un govern d'extrema dreta, perquè probablement ni vostè ni ningú no convenceria a cap demòcrata europeu que en el seu país facilités un govern d'extrema dreta si té una altra opció, doncs és evident que nosaltres no facilitarem un govern d'extrema dreta, però no perquè nosaltres siguem nosaltres i se'ns ha acudit així en aquest moment, sinó perquè tots els demòcrates europeus farien exactament el mateix en els seus respectius països, perquè cap demòcrata europeu entendria que nosaltres facilitéssim un govern d'extrema dreta si tenim opció de que hi hagi un govern diferent. Ara, amb la mateixa força, amb la mateixa intel·ligència, amb la mateixa habilitat, amb la mateixa constància, també farem tot el que estigui al nostre abast per construir aquest projecte de futur que nosaltres estem convençuts que és millor per la societat catalana, per construir aquest referèndum, per construir aquesta república. Per tant, amb tota la força de la nostra voluntat, treballarem pel nostre futur. És més, la prova de que tenim força de voluntat és que continuem defensant-ho també des de la presó, en aquest cas des de la presó de Soto del Real. Per tant, la nostra voluntat deu ser molt alta i deu ser molt gran quan ens estan demanant, en el meu cas, 25 anys de presó i continuem defensant exactament el mateix que hem defensat sempre, que és que la democràcia és el camí per bastir els projectes que les majories socials i polítiques de les societats, dels països, vulguin construir. Per tant, imagini's si és forta la nostra voluntat. És molt forta, molt forta. I si algú té algun dubte, que intenti imaginar-se quanta força de voluntat cal per continuar defensant exactament el mateix també des de la presó i després d'un any i mig de silenci imposat. Que per sort avui doncs tinc ocasió de trencar aquest silenci imposat, doncs gràcies també a les preguntes que tots vostès em fan. Hola, bon dia. Sóc el Jorge Romance de La Sexta. Bon, primer, com això no és normal, a mi m'agradaria fer-li arribar una salutació i li trobem a faltar aquí també. Gràcies. Gràcies, igualment. Jo també us trobo a faltar molt i us enyoro a tots molt, No us ho podeu imaginar. Y después, una pregunta un poco saliendo del tema del referéndum como línea roja. La prueba está en esta misma rueda de prensa, pero la actuación de la Junta Electoral Central impidiendo los debates periodísticos o haciendo imposible que se hagan con criterios periodísticos, teniendo que invitar a unos sí, a otros no, no sé qué opinión le merece. Supongo que bueno, esta rueda de prensa es una prueba de ello. Bueno, primero, celebrar la posibilidad de encontrarme con todos ustedes a través de esta rueda de prensa, aunque sean las condiciones en las que se está celebrando, pero lo celebro sinceramente y, como se puede imaginar, con muchas ganas, como decía al principio, de reencontrarme con todos ustedes y de poderles dar un abrazo a todos, ¿no? Por lo tanto, con muchas ganas de poder verles a todos directamente. Por tanto, mi opinión sobre que se limiten los debates electorales y nuestra presencia en los debates o en los actos electorales, pues usted se la puede imaginar. Si yo estoy convencido, como lo estoy, de que no he hecho ningún delito,
pues seguro que todo el mundo entenderá que estoy convencido de que no tendríamos que estar en la cárcel. Y si estoy convencido de que no tendríamos que estar en la cárcel, y menos en una prisión preventiva que es claramente abusiva, pues aún menos que no podamos participar en los debates electorales o en los actos electorales. Por lo tanto, sí, me parece una anormalidad no democrática, y una anormalidad desde el sentido más básico de la justicia, porque los inocentes no tienen que estar en la cárcel y aquellos que no han hecho ningún delito no tienen que estar en la cárcel. Y es evidente que nosotros no hemos hecho ningún delito, porque nada de lo que nosotros hemos hecho está recogido en el Código Penal, porque el Código Penal explícitamente sacó el hecho de hacer un referéndum como una parte que fuese reprochable desde un punto de vista penal. Por lo tanto, imagínese cuál es mi opinión sobre el hecho de tener que hacer esta rueda de prensa, que por suerte podemos hacer, tenerla que hacer en estas condiciones y tan lejos de todos ustedes. Bon dia, Joan Serra, de Nació Digital. Jo li volia fer una pregunta canviant una mica d'escenari. Vostès han estat soci estable de l'espai convergent i també de l'espai postconvergent en aquests últims anys. A mi m'agradaria saber si les eleccions municipals en això significaran un punt d'inflexió per explorar altres aliances. I si em permet, em refereixo específicament a Barcelona. Moltes gràcies. Nosaltres... Sí, gràcies a vostè. Nosaltres hem estat els socis més fidels. Som i serem els socis més fidels del poble de Catalunya. I per tant, el que farem és defensar aquelles majories que el poble de Catalunya doncs decideixi i que coincideixin amb els nostres objectius. I els nostres objectius són la república, són la independència, són la convivència, són la justícia, etc, etc. Per tant, nosaltres què defensarem? Defensarem allò que sigui útil als ciutadans de Catalunya. I què és allò que és més útil? Doncs que Esquerra Republicana guanyi. I si pot ser, que guanyi per majoria absoluta. I si vostè m'ho permet, doncs que guanyi per una majoria absoluta mai vista. I per la majoria absoluta més àmplia de totes les majories absolutes que hi hagin hagut mai. Aquest és el nostre objectiu. I estem disposats a entendre'ns amb molta gent, òbviament també, òbviament només faltaria, com ho demostrem cada dia, doncs amb aquest espai que vostè definia com espai convergent o postconvergent, no? Clarament, sí, ens hi entenem cada dia, no? Per tant, segur que ens hi entendrem en molts aspectes i esperem que ens puguem entendre amb molta més gent, que ens puguem entendre amb majories el més àmplies possibles i que les majories no tinguin per què ser ara aquest sí, ara aquest no i aquell i demà tampoc, sinó que les majories siguin aquest sí i aquest també i aquest. I insisteixo, no només des de l'àmbit institucional polític, sinó també des de l'àmbit dels sindicats, de les federacions patronals, a l'àmbit de l'economia i a l'àmbit de la cultura i a l'àmbit de les universitats. Nosaltres volem construir un projecte que va molt més enllà de la pura representació institucional. Volem construir un projecte que abarqui el conjunt de la nostra societat i dels aspectes socials, econòmics i culturals del nostre país. Per tant, escolti, nosaltres encantats de construir governs que siguin el més útils possibles pels nostres ciutadans. Sí, bon dia, Laura Herrero, de Ràdio Nacional, de Ràdio 4. Li volia preguntar, en aquestes eleccions, bon la primera posició es disputarien amb el PSC, però dins de l'espai independentista el seu rival podríem dir que és de Junts per Catalunya. Què podria dir vostè que els diferencia del soci de govern ara mateix de Junts per Catalunya o de l'espai convergent que deia, tenint en compte que ahir Jordi Sánchez des d'aquesta mateixa sala va adoptar en certa manera el missatge d'Esquerra Republicana, de mà estesa, línies, i mà estesa sí, línies vermelles no. Gràcies. Com segur que vostè sap, jo no tinc per costum parlar d'altres formacions polítiques i no tinc per costum comentar el que els altres diuen, sinó que tinc per un costum, espero que sana, bona, positiva, creativa, simpàtica i agradable, doncs explicar quin és el projecte d'Esquerra Republicana. Jo em sembla que el projecte d'Esquerra Republicana l'he intentat ara explicar breument, perquè vostès m'han demanat que fos breu amb les meves respostes, doncs és un projecte que treballa precisament doncs, per construir el millor sistema educatiu, per protegir les famílies, per protegir la creació de feina, les empreses, el paper dels sindicats, les millors condicions de vida dels nostres treballadors,
dels nostres empresaris, etc, etc, de limitar els privilegis, de lluitar contra els privilegis i de lluitar a favor de la justícia i de la igualtat. Aquest és el projecte que nosaltres representem. I estic convençut que nosaltres el representem molt millor que ningú. Molt millor que ningú. I com que estic convençut que el representem millor que ningú, doncs demano el vot per Esquerra Republicana. I a la resta, doncs els hi desitjo tota la sort del món, només faltaria. Escolti, i que s'expliquin el millor que puguin i que entenguin que tenim un objectiu que és molt més important que fer-nos retrets entre nosaltres o que les picabralles entre nosaltres, i per tant jo no ho faig mai. I que aquest projecte compartit, que aquest projecte comú, que aquest projecte més útil, que aquest projecte millor, és el de construir aquesta societat que ara jo li descrivia. I això ho podem fer amb molta gent, i ho intentarem fer amb molta gent, i quanta més gent millor. I vostè em deia, Esquerra Republicana es disputa el primer lloc amb el Partit Socialista. Jo aspiro no disputar-me el primer lloc en el Partit Socialista, sinó que aspiro que Esquerra Republicana guanyi les eleccions amb tant avantatge que no hi hagi cap dubte sobre a qui li correspon el primer lloc, perquè segurament si vostè li preguntés, m'imagino jo, amb un entrenador d'un equip de futbol que juga a les semifinals de la Champions, si prefereix guanyar per 1-0 o per 5-0 o per 10-0 o per 15-0 el partit d'anada d'aquí unes setmanes, doncs segurament li dirà, escolti, si puc triar entre 15-0 i 1-0, doncs 15-0. Doncs jo igual. El que aspiro és que la victòria d'Esquerra Republicana sigui el més clara possible, perquè és un missatge molt contundent, és un missatge molt clar, un missatge de constància, de persistència, d'esforç, de continuïtat, d'esperança, d'il·lusió, de voluntat de construir, de voluntat de construir de forma compartida, i per tant el que vull és que Esquerra Republicana guanyi. Clar, només faltaria. I després ser capaços d'entendre'ns amb tothom que correspongui. Però si Esquerra Republicana, insisteixo, pogués obtenir els 48 escons que hi ha en joc, seria fantàstic, no per Esquerra Republicana, seria fantàstic, jo n'estic convençut, per la societat catalana, pels ciutadans de Catalunya. Tant de bo hi hagués un consens prou ampli com per obtenir una majoria d'aquest tipus, perquè hi hauria algú al món que dubtaria sobre quina és la voluntat del poble de Catalunya i de la societat catalana si Esquerra Republicana guanyés aquestes eleccions de forma molt clara, oi que no? Oi que ningú dubtaria enlloc, ni aquí, ni a la Conxinxina? Doncs si tenim aquesta oportunitat, intentem aprofitar-la. Xavier Barrena, del periòdico. Bon dia. Un dels diagnòstics compartits per l'independentisme majoritari és la necessitat de superar el 50% en algun dels comicis. Aquestes eleccions generals cal mirar-ho sota aquest prisma, o donat el tradicional abstencionisme de part de l'independentisme, cal esperar a les municipals o fins i tot a unes eleccions al Parlament? Mercè. Fins ara no ha passat mai que l'independentisme tingués més del 50% en unes eleccions generals. No ha passat mai. De fet, no ha passat mai que l'independentisme guanyés unes eleccions generals a Catalunya. No ha passat mai. Ara tenim l'oportunitat de que això passi. Doncs com més passi, quan més passi, com més intensa sigui aquesta victòria de l'independentisme en aquestes eleccions, doncs, òbviament, molt millor. Si això vol dir que ens acostem al 50%, que superem el 50%, doncs, encara millor, només faltaria. Ara, segurament, tenint en compte que no ha passat mai que hem superat el 50%, que no ha passat mai que una formació independentista guanyés les eleccions generals, deu voler dir que molt fàcil no és. Per tant, com que no és fàcil guanyar unes eleccions, com que no és fàcil superar el 50% en unes eleccions generals, perquè no ha passat mai, com que no és fàcil, què és el que necessitem? Doncs necessitem la implicació de tothom, que ningú es quedi a casa seva aquell dia, que tothom vagi a votar, que ningú se li acudeixi votar una altra opció per qualsevol altra raó, perquè l'opció bona en aquestes eleccions, òbviament, és l'opció d'Esquerra Republicana.
Per tant, a què aspirem? A la victòria més àmplia possible, el percentatge més alt possible, etc, etc. I després, a què aspirem? Doncs a tornar a guanyar. I a guanyar. Per què? Perquè estem convençuts que som la millor opció i que això és bo per la societat catalana, pels ciutadans de Catalunya. I si guanyem de forma clara i si guanyem de forma reiterada, estem molt més a prop d'aquest referèndum que nosaltres estem convençuts que és inevitable i que estem convençuts que si els ciutadans de Catalunya així ho volguessin en aquest referèndum, doncs ha d'acabar culminant amb una república, amb la República Catalana, i aquest és el nostre objectiu. I escolti, si ara no ho aconseguíssim, i si en lloc del 50% dels vots en aquestes eleccions generals tinguéssim el 49 o el 49,6 o el 48,7, m'és igual, què és el que farem? Doncs continuar treballant per guanyar. Per guanyar. Per què? Perquè estem convençuts que guanyar és bo per la societat i pels ciutadans. Per tant, ens hi esforçarem cada dia, en aquestes i en totes les eleccions. Em sembla que hi havia un seleccionador de la selecció espanyola de futbol que li preguntàvem, escolti, quin és el seu objectiu? I ell va contestar, ganar i ganar. Doncs escolti, jo també. També. I si m'he equivocat de cita i no era un seleccionador de futbol i era un entrenador de qualsevol altre equip, doncs la cita continua sent vàlida. Quin és el nostre objectiu? Servir als ciutadans de Catalunya, ser útils als ciutadans de Catalunya, ser útils a les empreses, a les famílies, ser útils a les escoles, ser útils al conjunt de la nostra societat. I com som més útils? Perdent o guanyant? Doncs la resposta és clara, guanyant. Per tant, què volem? Guanyar. Per què? Perquè volem ser útils, perquè volem ajudar a tothom, absolutament a tothom, perquè volem construir una república per a tothom. Bon dia, Oriol. Carles Serra, de l'Agència EFE. Volia preguntar si la creació de la taula de diàleg és suficient, sense línies vermelles, com diuen vostès, però tampoc sense donar un xec en blanc, és suficient condició com perquè pugueu investir un govern de Pedro Sánchez o exigireu que hi hagin garanties amb el tema del referèndum i el fi de la repressió? Nosaltres estem a favor del diàleg, clarament, estem a favor del fi de la repressió, clarament, estem a favor del referèndum, clarament, i per tant què farem? Defensarem tot això. Defensarem el referèndum, la fi de la repressió, defensarem el diàleg. Quin és el camí per arribar al referèndum? Nosaltres estem convençuts que és el diàleg. Si algú creu que hi ha un camí millor que el diàleg per fer el referèndum, doncs ja ens ho explicarà, diguem-ne, i ja tindrem ocasió de valorar-ho entre tots. Però de moment, quin és el millor camí per qualsevol objectiu democràtic? El diàleg. Per què? Perquè el diàleg construeix les majories democràtiques que permeten concretar, que permeten realitzar aquests objectius democràtics. Per tant, estem a favor del diàleg? Clarament. Estem a favor del referèndum? Clarament. Estem a favor de la fi de la repressió? Clarament. I en aquest sentit treballarem. I com deia fa un moment, nosaltres no deixarem de treballar ni un instant per tot això, ni un instant per tot això, i al mateix temps el que no farem és, perquè no ho faria cap demòcrata d'Europa, facilitar per acció o per omissió un govern d'extrema dreta. És que no ho faria ningú. Vaja, si vostès em troben, vostès que són periodistes hàbils i amb constància en la seva feina, em troben un demòcrata europeu, no sé d'on sigui, m'és igual, que digui, no, escolti, la millor opció per la meva democràcia, la que sigui, la francesa, la holandesa, l'alemanya, la belga o la sueca, m'és igual. Si en troben un de demòcrata d'aquests països que li diguin no, és que la millor opció per la meva democràcia és que hi hagi un govern d'extrema dreta que va en contra de la democràcia, doncs ja m'ho faran saber. Jo m'ho estudiaré molt, perquè altra cosa no, però estudiar m'agrada, diguem-ne, m'ho estudiaré molt. I ja els avanço que segurament no em deixaré convèncer de que la millor opció per la democràcia és facilitar governs d'extrema dreta que són antidemocràtics. Per tant, em sembla que la nostra posició és clara. Defensarem i treballarem incansablement, fins i tot des de les presons, pel referèndum, pel diàleg, per la llibertat, per la fi de la repressió, sense parar. I si no ens hem aturat, i si no ens hem cansat, i si no ens hem acovardit a la presó, doncs segur que vostès s'imaginen que ni ens cansarem ni ens acovardirem mai.
Nosaltres som els que mai es cansen, som els que sempre treballen, fa més anys que ningú que ho fem, tenim 88 anys d'història de la qual ens sentim profundament orgullosos, hem sigut el partit més represaliat de la història d'aquest país de llarg, hem sigut el partit que ha tingut més empresonats, més represaliats, més exiliats al llarg de la història de carrer. No, és incomparable l'esforç i el sacrifici que ha fet Esquerra Republicana al llarg d'aquests 88 anys, 88 anys de netedat, de pulcritud, sense ni un cas de corrupció. Doncs aquest partit em sembla que es mereix tota la confiança i es mereix tota la confiança de tothom. Sí, Albert Prat, de CIR Catalunya. Posava l'accent en que no permetran de cap manera un govern de l'extrema dreta. Si del seu suport depèn, investiran a Sánchez, el Sánchez que no es mou del nunca és nunca, davant d'un escenari en què les tres dretes poguessin formar govern, i no donar suport a una investidura de Sánchez, seria facilitar un govern de la dreta? Jo em sembla que la seva pregunta es contesta sola. Nosaltres facilitarem un govern d'extrema dreta? La resposta és no, no facilitarem. Per tant, farem tot el que estigui al nostre abast perquè no hi hagi un govern d'extrema dreta. Però no perquè nosaltres se'ns hagi acudit així de forma original, sinó perquè, insisteixo, cap demòcrata d'Europa facilitaria un govern d'extrema dreta al seu país respectiu. Si tingués una altra opció, doncs triaria una altra opció. I això és el que farien els francesos, els britànics, els suecs i qui sigui. Doncs nosaltres també, nosaltres no facilitarem un govern d'extrema dreta, perquè no ho faria cap demòcrata europeu. Perquè si nosaltres volem la república, si nosaltres volem el referèndum, doncs és evident que ens hem de fer entendre al món. I quin demòcrata del món ens entendria si nosaltres facilitéssim un govern d'extrema dreta? Ningú, no ens entendria ningú, i per tant, com que no ens entendria ningú i nosaltres el que volem és fer-nos entendre, doncs actuarem com actuaria qualsevol demòcrata europeu en el seu respectiu país. Per què? Perquè volem la seva solidaritat, perquè volem la seva estima, perquè volem la seva companyia i perquè els hi oferim totes les nostres forces precisament per defensar els valors democràtics, per defensar els valors republicans també en els seus països respectius, perquè ens han de veure com uns aliats davant del descens de l'extrema dreta a tants països d'Europa. I si ens veuen com uns aliats davant de tot això, si nosaltres tornem a encarnar com hem encarnat tantes vegades en la nostra història, contra l'extrema dreta, contra el feixisme, contra el totalitarisme, contra les dictadures, contra el simplisme, si nosaltres tornem a encarnar-ho com ho hem encarnat tantes vegades, com ho estem encarnant pel fet d'estar injustament a la presó, estem molt més a prop de ser entesos per aquests demòcrates de tota Europa, que al final són una peça indispensable en el nostre projecte polític, perquè les opinions públiques europees i les opinions públiques internacionals acabaran jugant un paper decisiu en la realització del nostre projecte, perquè sense el suport d'aquestes opinions públiques i dels seus respectius àmbits institucionals, nosaltres no ens en sortirem. I com que nosaltres ens en volem sortir, farem tot el que calgui, perquè tota aquesta gent ens entengui, perquè són els nostres millors aliats per aconseguir els nostres objectius, perquè ells han d'estar convençuts de que la futura República Catalana serà també un èxit i una garantia en defensa de la democràcia, en defensa dels drets socials, en defensa de la igualtat d'oportunitats, no només a Catalunya, sinó a Espanya, a Europa i a tot arreu. Si els demòcrates espanyols, si els demòcrates europeus, si els republicans espanyols, si aquells que defensen valors republicans a Europa, encara que visquin en països que tenen rei, però que defensen valors republicans, ens veuen des d'aquesta perspectiva, ens veuen com uns aliats sòlids, fiables i fidels en aquests objectius, doncs oi que estarem molt més a prop de realitzar el referèndum que nosaltres estem convençuts que és inevitable i la república? Doncs això és el que farem. Bon dia, Carlota Camps, del Nacional. Parlava de construir una taula de diàleg sense línies vermelles per evitar un govern de l'extrema dreta. Jo volia preguntar-li de què han servit aquestes eleccions, si és per tornar al punt de partida que hi havia abans de la no tramitació dels pressupostos. Gràcies. Les eleccions sempre serveixen perquè els ciutadans
votin i expressin la seva opinió. Per tant, nosaltres estem a favor de la democràcia, sí. Estem a favor de les eleccions, sí. Estem a favor de que la gent voti, sí. De què serveixen les eleccions? Doncs que la gent expressi la seva opinió. És bo que la gent expressi la seva opinió? Sí. Doncs per això, de què es tracta? Doncs de construir una majoria el més àmplia possible, de guanyar les eleccions de la manera més clara possible. Hem de fer tot el possible per guanyar aquestes eleccions. Per què? Perquè si les guanyem, contra més clarament les guanyem, més a prop estarem dels nostres objectius, més podrem condicionar amb els nostres vots, amb la nostra presència, però més enllà dels nostres vots, amb la nostra enteresa moral i ètica, amb la nostra fortalesa, amb el nostre exemple. I això és molt important i té molt de valor. I si en la defensa d'aquests conceptes, en la defensa d'aquests conceptes democràtics, en la defensa d'aquesta racionalitat, d'aquesta moralitat, d'aquesta ètica de l'esforç, del treball, de la continuïtat, de la generositat, això impliqués que n'haguéssim de fer zero de vots, jo continuaria defensant exactament aquests valors, encara que això portés a zero vots. Perquè em sembla que és indispensable ser conseqüent amb els teus compromisos, amb les teves idees, amb la teva voluntat, que aquest exemple és l'exemple que et fa comprensible, que et fa creïble, que et permet que els ciutadans comparteixin amb tu els teus elements de racionalitat, els teus raonaments, els teus pensaments, els teus sentiments, les teves esperances, les teves il·lusions. I és això que permet construir majories el més àmplies i el més sòlides possibles. I sense aquestes majories nosaltres no podem guanyar. I com que volem guanyar, hem de construir-les. I com que les hem de construir, hem de donar exemple amb el nostre esforç, amb el nostre compromís. Per exemple, també, des de la presó, que es converteix en aquest sentit amb una llavor, en una llavor de la futura victòria, amb una llavor de la nostra voluntat, en un testimoni de la nostra constància, de la nostra continuïtat. I com que tants abans que nosaltres han hagut d'assumir aquests sacrificis, pensi en Macià i en Companys, no? Esquerra Republicana és un mirall excel·lent per entendre això. Excel·lent, aquest esforç, aquesta continuïtat, aquest sacrifici constant, aquesta voluntat de no perdre mai l'objectiu, de mantenir-se fidel, fins i tot en situacions molt difícils. Doncs això és el que nosaltres encarnem. És això el que permet que la gent ens entengui a Catalunya i a tot arreu del món. Perquè quan ens miren des de fora i veuen que nosaltres representem aquesta continuïtat republicana, aquesta continuïtat democràtica, aquesta continuïtat en la lluita antifeixista que va representar Macià, que va representar Companys i que van representar tants dels nostres i que avui representem nosaltres, qui pot tenir cap dubte sobre allò que representem? Si nosaltres vam estar al costat de tots els demòcrates europeus en defensa de la democràcia, en contra del feixisme i en contra del nazisme, com no ens han d'entendre si nosaltres ara també som garants en contra de l'extrema dreta i de tot allò que representa i la continuïtat d'aquells valors pròxims al feixisme o propers al feixisme o postfeixistes que representen algunes opcions en alguns llocs d'Europa? Doncs és evident que nosaltres hem d'estar al costat dels demòcrates europeus i al costat dels que defensen valors republicans a tota Europa, i això és el que farem. I estic segur que la gent ens entén i ens entendrà, i que en aquest projecte compartit, que insisteixo, va molt més enllà de la societat catalana i va molt més enllà de l'estricta representació institucional, és on hi ha la llavor de la nostra victòria. Que és la victòria de tots, que és la victòria de tothom, que és la victòria del conjunt d'una societat que vol viure millor, que vol viure millor des d'una perspectiva econòmica, social, cultural, de totes les perspectives possibles. I per això parlem de tantes altres coses que no són estrictament la política, no? Per això jo també tinc ocasió de parlar d'altres coses i d'escriure els meus fills parlant de ciència i d'astrofísica, més igual, o de biologia. Per què? Perquè al final és un servei a la cultura, és un servei al coneixement, és un servei a la raó, és un servei a la veritat. I servim a tots aquests valors, servim a la cultura, a la raó, al coneixement i a la veritat, els servim des de l'àmbit polític, des de l'àmbit de la representació institucional, però també des de l'àmbit universitari, des de l'àmbit dels mitjans de comunicació, des de l'àmbit de les escoles. Si nosaltres tenim clar aquest objectiu, som invencibles, invencibles.
I sí, fins ara hem sigut invencibles, perquè és evident que hi han posat tots els recursos que tenien al seu abast per vèncer-nos i encara no ens han vençut. Si ni utilitzant les seves clavegueres no ens han vençut, si ni utilitzant totes les eines que han utilitzat no ens han vençut, és evident que som invencibles. I som invencibles perquè servim aquests valors. I ara aprofito, vostès m'han dit que fos breu les respostes, fins ara ho he intentat ser, espero que ara em permetin una discreció. Escolti, jo aquests dies, veient determinats mitjans de comunicació, em sorprèn una mica que s'escandalitzin de l'ús de les clavegueres de l'Estat en contra d'un determinat partit polític. I és evident que és escandalós que hagin utilitzat les clavegueres de l'Estat en contra de Podemos. Però que no us en recordeu que les han fet servir contra nosaltres? És que potser no heu sentit a un ministre de l'Interior encarregar-li amb un jutge que construís proves falses en contra nostra, i en contra meva en particular, i en contra de la meva família? Que no heu sentit? I no seria oportú recordar-ho? I no és bo que jo ho recordi ara? I no és bo que tothom ho tingui present? I no és bo que tothom sàpiga que han utilitzat totes les seves eines, les més brutes de totes, en contra nostra, i tot i així nosaltres persistim? I en aquesta persistència hi ha el camí de la nostra victòria. Hola, bon dia, senyor Junqueras. Soc Xavier Balló, de Onda Cero. A bon mi me gustaría saber ¿cómo le gustaría que reaccionara el gobierno de la Generalitat si hay una sentencia condenatoria contra usted y contra el resto de procesados? ¿Qué acción concreta cree que el independentismo debería llevar a cabo desde las instituciones? Y luego también reiterarle una pregunta que le han hecho antes y que creo que ha quedado sin responder, que es si renunciaría a su escaño del Parlamento para entrar en el Congreso de los Diputados, teniendo en cuenta que también será candidato para las elecciones europeas, ¿cuál de las tres cámaras va a priorizar? En primer lugar, habrá que esperar que las cosas sucedan para poderlas valorar, porque si no entraremos en un terreno especulativo que no se acaba nunca, ¿no? Por lo tanto, primero tenemos que celebrar unas elecciones generales, veremos cuáles son los resultados. Mi voluntad obviamente sería la de poder coger el acta de diputado en el Congreso. Luego, al cabo de un mes, vendrán unas elecciones europeas y municipales. Veremos cuáles son los resultados y tomaremos las decisiones que correspondan. En cualquier caso, la primera, la más inmediata, que esta sí que entiendo que me corresponde valorarla, es precisamente mi voluntad de obtener y de actuar y de ser diputado, en este caso en el Congreso, porque creo que es una manera de evidenciar la profunda anomalía, la profunda contradicción que hay en el hecho de que personas que somos inocentes, porque nada de lo que hemos hecho está previsto en el Código Penal, estemos encarcelados y no podamos participar en una campaña electoral en condiciones normales, ¿no? Por tanto, me parece que es una buena herramienta. Respecto a lo que tienen que hacer las instituciones, a mí me parece que las instituciones, de momento, lo que tienen que hacer es gobernar. Yo no puedo dar por hecho de que habrá una sentencia condenatoria, porque ¿cómo voy a dar por hecho de que habrá una sentencia que condene a unos inocentes? No tendría ningún sentido. Por lo tanto, estoy seguro, o sea, entiendo su pregunta, que es muy legítima, pero usted también entenderá que yo no puedo validar con mi respuesta una pregunta que creo que si yo la validase estaría dando por bueno una cosa que es profundamente mala, que es profundamente injusta, que es profundamente negativa, que es contraria al derecho, y por lo tanto no quiero especular sobre eso. ¿Qué tienen que hacer las instituciones en cualquier caso? Pues cumplir con sus obligaciones, en este caso, pues proteger a los intereses de las familias, de las escuelas, de las empresas, del mundo del trabajo. ¿Qué tienen que hacer los gobiernos? Procurar que sus ciudadanos vivan en las mejores condiciones posibles. Procurar que adaptarnos a este mundo que cambia cada día delante de nuestros ojos. Y a mí me gusta poner un ejemplo que espero que usted me permita poner, y es que en la sociedad catalana, afortunadamente, hay muchos niños en cuyas familias no se habla ni el catalán ni el español, sino que se hablan otras lenguas del mundo, y que estos niños dentro de una década o dos entrarán a la universidad o entrarán en el mundo del trabajo
y entrarán en el mundo del trabajo y en el mundo de la universidad, en el mundo de la investigación, conociendo perfectamente la lengua catalana, la lengua española y la lengua inglesa, y tal vez otra lengua, y que la conocerán a nivel de una lengua materna, porque es la lengua de su familia. Y puede ser que esta lengua sea el chino mandarín, o sea el árabe, o sea el hindi-urdu, que son lenguas habladas por centenares de millones, o incluso por algún mil de millones de personas, algún millar de millones de personas. Por lo tanto, lenguas muy potentes. Esto nos hace una sociedad más flexible, más hábil y más preparada para un futuro global. Obviamente sí. Y por lo tanto, ante nuestros ojos tenemos oportunidades tremendas, y estas oportunidades debemos aprovecharlas. De aquí se deriva, por ejemplo, la voluntad del Gobierno de Cataluña, pues, de facilitar el estudio del árabe o del chino también en secundaria. ¿Por qué? Porque es una oportunidad de futuro, porque ayudará a nuestras exportaciones, porque ayudará a nuestro comercio internacional, porque ayudará a la captación de inversiones, porque ayudará a nuestra proyección como destino turístico. Por lo tanto, ¿qué tienen que hacer los gobiernos? Trabajar para todo esto también, además de otras muchas cosas. Por lo tanto, ¿qué le pido al gobierno? Que haga este tipo de cosas, que se preocupe de la sanidad, que se preocupe de la salud, de los servicios sociales, que se preocupe de las empresas, que se preocupe de cómo podemos incrementar la productividad de nuestras empresas, de cómo podemos ayudar que la distribución de la riqueza favorezca menos a unos poquísimos que se llevan la inmensa mayor parte de la riqueza que se genera, y en cambio beneficie a unos muchísimos que están perdiendo capacidad adquisitiva, o que están perdiendo capacidad de renta, o que están perdiendo capacidad de reinversión en sus respectivas empresas. Cada vez que vemos unos beneficios abusivos en determinadas poquísimas empresas, y que estos beneficios abusivos en estas poquísimas empresas impiden que otras muchísimas empresas tengan los beneficios necesarios para reinvertir y generar puestos de trabajo, ¿verdad que estamos ante una situación injusta? El otro día oía a mi querido amigo y compañero Gabriel Rufián que decía que en España hay tres personas que tienen tanto patrimonio como 15 millones de ciudadanos españoles. ¿Les parece normal? ¿Les parece justo? ¿Les parece conveniente? ¿Les parece útil que tres personas tengan tanto como 15 millones? ¿De verdad que no podemos hacer un esfuerzo de redistribución? ¿De verdad que no podemos dedicar una parte de estos recursos, de estos poquísimos, a mejorar el sistema educativo, a mejorar el sistema de salud, a mejorar las prestaciones sociales, a mejorar la productividad de nuestras empresas? ¿De verdad que no podemos hacerlo? Yo estoy convencido de que sí que podemos hacerlo. Y esto es lo que nosotros representamos. Y cuando yo decía, tenemos la obligación de luchar contra los privilegios en beneficio de la inmensa mayoría de los ciudadanos, me refiero a este tipo de ejemplos, que creo que son muy gráficos, que creo que se entienden muy bien, que en general la mayor parte de los puestos de trabajo son las pequeñas y medianas empresas, y son ellas, los autónomos, los que tendrían que recibir nuestro apoyo. Y nosotros lo intentamos cada día. Yo lo he intentado y lo intentan mis compañeros, y creo que no hay ninguna duda al respecto, y lo intentan desde... el Congreso de los Diputados y desde el Parlamento Europeo. Por lo tanto, ¿qué les pido a las instituciones? Que hagan esto. ¿Por qué? Porque si hacen esto y lo hacen bien, porque si son capaces de transmitir estos valores y este esfuerzo al conjunto de la ciudadanía, ¿verdad que tendremos muchos más ciudadanos dispuestos a ayudarnos en defensa de la justicia, en defensa de nuestra situación global como sociedad, como país, como sociedad europea? ¿Verdad que los ciudadanos entenderán mucho mejor cuál debe ser la respuesta democrática ante situaciones profundamente injustas, del tipo que sean? Pues este debe ser nuestro objetivo: construir estas mayorías, construir estas complicidades, construir estas confianzas, construir este compañerismo, esta camaradería que tiene que permitirnos construir una sociedad mejor al servicio de todos nosotros y de nuestros hijos. Bon dia, senyor Junqueras. Daniel Bosque, de l'agència France Press.
Ens ha quedat clar què farà Esquerra en cas de PSOE o tripartit de dretes, però a mi no m'ha quedat clar, com a mínim, si l'escenari és un govern de Sánchez del nunca, nunca, nunca o una repetició electoral, què faran vostès? Defensar els nostres compromisos i defensar els nostres objectius, i estem convençuts que si som molts, que si tenim molts diputats, és molt més fàcil defensar-los. Per tant, què farem? Intentar aconseguir la màxima representació possible. Per què? Perquè això ens permet acostar-nos als nostres objectius. I per què es vol acostar-nos als nostres objectius? Perquè els nostres objectius són millors per tots els ciutadans, per tots, per tots, per tots. Per tant, això és el que farem. És a dir, vostè que representa un mitjà de comunicació francès, entès, eh? Oi que, bueno, no sé si vostè m'ho acceptarà o no, o si ara m'ho podrà dir o no, però en tot cas estic segur que molts dels espectadors o dels oients o dels lectors, dels mitjans que recolliran la informació que vostè recollirà avui en aquí, de lectors, oients i espectadors francesos, entendran perfectament i compartiran amb mi el que jo els explicant, que és que un demòcrata, com jo, com ells, com aquests ciutadans francesos que el llegiran, l'escoltaran i el veuran a vostè, estaran d'acord amb mi que ni per acció ni per omissió facilitarien un govern del Front Nacional de França. Oi que no? I que el que faran és defensar la seva opció política perquè tingui la màxima representació possible. Per què? Per condicionar les institucions i acostar-se als seus objectius. Doncs això és el que farem, el que fa tothom a Alemanya, a Holanda, a Bèlgica, a França, a Luxemburg o a Suècia, o no ho sé. Per tant, això és el que farem. I si som molts, si tenim molta representació, si la societat catalana es mobilitza molt, si la gent que comparteix aquests objectius a nosaltres va votar i va votar massivament, si no es queden a casa, si expressen amb claredat el seu vot votant Esquerra Republicana, no tingui cap dubte que estarem en molt millors condicions de representar allò que nosaltres volem. Per cert, perquè quedi ben clar. Si jo, perdó, un segon, perquè quedi ben clar. Si jo no deixo de defensar allò que nosaltres defensem, ni tan sols estan a la presó, vostè s'imagina que deixarem de defensar-ho aquells que no estan a fora? Si són els meus companys, si són els meus amics, si són la gent de la meva màxima confiança, per l'amor de Déu, per tant, clar que continuarem defensant el que sempre hem defensat. Només faltaria que no ho hem fet sempre, que no ho faig des d'aquí, que no ho faig assegut aquí, amb una cadira, amb una sala, amb una presó, i quan jo m'aixequi d'aquesta cadira perquè s'hagi acabat aquesta roda de premsa i vostès se'n tornin a casa seva, oi que jo me'n tornaré a un mòdul carcelari? Oi que sí? I en canvi no estic deixant de defensar el que sempre he defensat. Doncs els meus companys, els meus amics, tampoc. I per tant, com que no deixem de defensar-ho, les possibilitats d'èxit són enormes. Com que no deixem de defensar-ho, és molt fàcil que la gent ens vagi entenent, que cada vegada hi hagi més gent que ens entengui, i si hi ha més gent que ens entén, hi ha més gent que ens dona suport. Si som capaços de construir projectes cada vegada més amplis i més compartits, guanyarem. No tingueu cap dubte que guanyarem. Xavier Puig, del Temps. Bon dia. El que li volia preguntar jo és si... Vostè ha deixat clar que volen tenir el màxim de força per evitar que els socialistes puguin pactar amb Ciutadans. En el cas, però, que no ho aconseguissin i que hi hagués una dicotomia en què es pogués triar entre un govern socialista amb Ciutadans o un govern dels socialistes amb vostès, vostès seran igual de ferms en intentar evitar un govern socialista Ciutadans que el que he dit amb un govern amb Vox? Nosaltres sempre defensarem les opcions que s'apropin més al que nosaltres defensem. Vostè, no sé si vostè té algun dubte sobre si el que diu Ciutadans s'assembla al que diu Esquerra Republicana, doncs la pregunta... potser és que l'he entès malament, eh? Si l'he entès malament vostè em disculparà perquè és fruit de les condicions en les quals fem la roda de premsa. Però em sembla que no hi ha cap dubte, no? Nosaltres defensem una concepció de la societat molt més justa, molt més igualitària, molt més lliure, i per tant el que farem doncs, és defensar-la des de tots els àmbits possibles. I escolti, és un missatge molt clar que la societat catalana doni la victòria a Esquerra Republicana i que Ciutadans en aquest cas doncs, faci un resultat modest en aquestes properes eleccions. Respectable, només faltaria, clar que sí, molt respectable, però si és modest o molt modest, doncs escolti, s'entén.
no? I tot allò que s'entén és bo, s'entenguin les coses i que quedin clares quines són les majories. Per tant, hem de treballar perquè Esquerra Republicana guanyi aquestes eleccions de la forma més clara i més àmplia possible. Senyor Junqueras, bon dia. M'estan oferint un got d'aigua. Perdona, segon. Si us ho explico, que si no s'entendran els gestos que faig. M'acaben d'oferir un got d'aigua. I ara agafaré el got d'aigua. Un segon, que... És que, com veieu, no he perdut la passió explicativa, que és la passió típica del professor universitari, bueno, no sé si típica o no, però la meva típica sí, la vocació d'explicar-me, i per tant, com que hi poso passió, i aquí en aquests moments no sé per què exactament fa calor, cosa que no sempre és habitual, doncs m'han ofert un got d'aigua molt amablement. Gràcies, senyor Junqueras. Bon dia. Qusay Kedri, Press TV, televisió anglesa, iraniana. Quin és el seu missatge pels joves que voten per primera vegada tant a Catalunya com a Espanya? Doncs que si molts de nosaltres estem a la presó és precisament per construir un futur millor per ells. I que el millor favor que es poden fer ells mateixos és votar en aquells que fem tot el que està al nostre abast per construir un futur millor per ells. Fins i tot, que estem disposats a estar a la presó per construir un futur millor pels nostres joves i pels nostres fills. Per tant, em sembla que cap jove hauria de tenir cap dubte sobre amb qui vol compartir el futur. Si el vol compartir amb algú que està disposat a estar a la presó per construir un futur millor per ells. Bon dia, Oriol Junqueras. Soc la Elena Marisol Brandolini, corresponsal del diari italià Il Messaggero. Jo li volia preguntar perché ma quedar clar il tema dell'estrema dreta, che non fareu che hi hagi un governo d'estrema dreta. Al cas, com deies al principi, che hi hagi un governo de Sánchez a Ciutadans, è evidente che non è un governo d'estrema dreta, però è un governo che è molto difficile il dialogo, no? È quasi impossibile, diria. Llavors, aquesta per una banda. D'altra banda, che fareu per afavorir che hi hagi... potser un govern amb Podemos, en el cas, de moment que Podemos porta al seu programa electoral el tema del referèndum. Gràcies. Bé, si hi hagués un govern PSOE-Ciudadanos, és evident que nosaltres estarem a l'oposició, perquè és que no hi haurà cap altra opció. És que el que representem nosaltres no té res a veure amb el que representen el PSOE i Ciudadanos. I per això nosaltres diem que seria una pena que els ciutadans de Catalunya, amb els seus vots, permetin un govern de PSOE i Ciudadanos. Pues seria una llàstima. I seria una llàstima que a Catalunya, segurament, segons les enquestes, Ciudadanos serà un molt mal resultat i que, en canvi, això es veiés compensat d'alguna manera per un acord de govern amb el PSOE que permetés que aquells que a Catalunya faran un molt mal resultat acabin prenent decisions molt rellevants sobre el conjunt de la societat catalana. Pues seria un contrasentit. Quina és la millor vacuna davant d'això? La millor vacuna davant d'això és votar Esquerra Republicana. Segur, però no només per Catalunya, sinó per Espanya. És que jo estic convençut que el millor que li pot passar a Espanya és que Esquerra Republicana faci un bon resultat, perquè és que el que nosaltres defensem no només és bo per Catalunya, és bo per tots els demòcrates i per tots els republicans del món, també pels republicans i pels demòcrates espanyols, que és legítim que ells no ho vegin així. Segur, clar que sí que és legítim, però que estic convençut que nosaltres som una millor opció per tothom, convençudíssim. Per tant, on estarem? Doncs en aquest cas estaríem a l'oposició. Per tal d'evitar que això sigui així, el millor resultat d'Esquerra Republicana és la millor de les vacunes. I no sé si m'he descuidat alguna cosa que em preguntava vostè, sap greu. En qualsevol cas, com que anem una miqueta justos ja de temps, el que farem és donar les tres últimes paraules, les tres últimes preguntes, i llavors, doncs, si hi ha algú que vol alguna traducció, ho faríem ja... ho faríem després. Em sembla que havia demanat la paraula a l'Òscar, sí? Hola, bon dia, Oriol. Òscar Palau, del Punt Avui. La pregunta meva és ràpida. Una part de l'independentisme acusa Esquerra de fer ara un discurs autonomista i d'haver oblidat l'1 d'octubre. No sé què dius amb aquesta gent i també se us acusa de no anar... De debò?
Jo dic que... Algú diu això, en sèrio? Perquè ho dic... No sé, no, no per res, perquè jo estic aquí, estic a la presó. Vull dir que si algú diu això... bueno, no sé... D'acord, d'acord, potser... No, no, ja ha quedat respost, jo crec. L'altra cosa... l'altra cosa que volia... No, és que ho trobo increïble, ho trobo increïble. No, no, ja ha quedat respostíssim. Vaja, em fa riure i tot, no, no, és una... És una... Va, d'acord, d'acord, d'acord. No, l'altra pregunta és... des de l'Espai Postconvergent s'han demanat llistes unitàries, des d'Esquerra no s'ha accedit aquesta vegada, s'ha dit que s'aposta per una estratègia unitària. La veurem, aquesta estratègia unitària? Hi ha converses per arribar-hi? O creus que ja s'està veient l'estratègia unitària fent un govern junts, per exemple? Bueno, que jo sàpiga que governem junts, no? Per tant, segur que aquesta estratègia unitària doncs d'alguna manera hi és, no? És evident que hi és. En tot cas, també representem opcions polítiques diferents, espais polítics diferents, tenim sensibilitats i tradicions diferents, insisteixo, la nostra doncs, és la d'un partit amb 88 anys d'història, un partit republicà des de fa 88 anys, un partit que és independentista des de més que ningú altre, un partit compromès amb la justícia social, compromès amb l'ensenyament, amb les escoles. Recordeu que no per casualitat l'Esquerra Republicana dels anys 30 és aquella Esquerra Republicana de la Generalitat, de la República, dels mestres, del compromís amb el món educatiu. Bueno, és la nostra tradició, i nosaltres d'aquesta tradició ens en sentim legítimament orgullosos. Em sembla que qualsevol que tingui 88 anys d'història i cap cas de corrupció, doncs s'ha de sentir orgullós. Qualsevol que tingui 88 anys d'història i cap cas de corrupció s'ha de sentir orgullós. I per tant nosaltres legítimament ens en sentim. Llavors que desitgem sort a tots els altres només faltaria, i que els hi vagi el millor possible i que s'expliquin el millor possible, perquè com millor actuïn, com millor s'expliquin, doncs segur que ens ajuden a tots a explicar-nos encara millor. És més, quan ens critiquen, jo ho agraeixo molt, perquè segur que ho fan de bona fe, segur, i per tant, quan ens critiquen, ens donen l'oportunitat de millorar, i no hi ha res que m'agradi tant com millorar. Jo m'hi esforço cada dia a millorar, i cada dia m'esforço en explicar millor més coses i coses ara aquí amb vostès, i d'explicar-les a través d'un llibre de contes, i d'explicar-les a través d'articles, i d'explicar-les a través d'articles sobre física quàntica. Per què no? A mi m'agrada explicar-me. Per tant, quan ens critiquen, doncs jo el que faig és agrair-ho, perquè, insisteixo, perquè ens ajuden a millorar, i jo estic encantat d'intentar millorar cada dia. Bon dia, Josep Catà, del diari El País. Jo li volia preguntar una mica per l'estratègia per aquest objectiu de l'independència. El seu partit s'ha allunyat una mica de postulats unilaterals, almenys així, si no m'equivoco, ho esteu expressat, però en l'últim ple del Parlament... Espera un segon, perquè la prèvia que fa és molt interessant. Jo, que jo recordi, i altra cosa no, però memòria, la gent creu que en tinc bastanta, que jo recordi, sempre he parlat de que qualsevol projecte polític complex, òbviament la República ho és un projecte que necessàriament ha de ser multilateral, en el sentit de que afecta molts àmbits institucionals diferents. I jo sempre he explicat, i en tinc un record molt clar d'aquest tema, perquè l'he escrit, l'he explicat a les ràdios, etc, que implica institucions catalanes, institucions espanyoles, institucions europees, institucions internacionals. I a més, molt sovint he dit que no només institucions polítiques catalanes, espanyoles, europees, internacionals, etc, sinó també institucions de caràcter econòmic, social, cultural. I llavors jo posava exemples, quan tenia ocasió de parlar sovint amb vostès, i per tant és un plaer tenir l'oportunitat de reprendre aquest exemple, doncs que en el món occidental actual, per exemple, els mercats financers, etc, acaben, les relacions comercials internacionals, el tema del proteccionisme, dels arancels, etc, acaba tenint una influència molt gran, segurament massa gran, més gran del que a mi m'agradaria, en les decisions que prenen els governs dels diferents estats, d'acord? Per tant, la multilateralitat també va més enllà de la política. Insisteixo, segurament, malauradament,
realment va més enllà de la política i també implica, com deia fa un moment, doncs, àmbits de decisió econòmica, de decisió social, etc. etc. Per tant, com que sempre ho he defensat així, com que sempre ho he explicat així, com que sempre he dit que qualsevol projecte polític rellevant, qualsevol projecte polític complex en el marc de la Unió Europea és un projecte que necessàriament té implicacions multilaterals, com que fa un moment jo explicava la importància del suport de les opinions públiques internacionals, de les opinions públiques europees, dels mitjans de comunicació internacionals, dels governs, de com les opinions públiques condicionen les actuacions dels seus governs, etc, etc. Doncs jo em sento molt còmode defensant el que sempre he defensat. I que això vol dir que, i que això passa també, òbviament, per l'enteresa i per la constància del nostre compromís, evidentment, i per això també, entre moltes altres coses, assumim que estem a la presó, i estant a la presó no deixem de defensar-ho. Per tant, clar que exigeix la nostra constància, el nostre compromís i el nostre esforç, i ningú hi posa més esforç, constància i compromís que nosaltres. Ningú n'hi posa més que nosaltres. I al mateix temps també implica aquesta capacitat doncs, d'adreçar-se a tots aquests àmbits multilaterals, europeus, internacionals, econòmics, polítics, socials, comunicatius, culturals, en els quals em referia fa un moment. I ara vostè segur que acaba la pregunta, però és que m'ha anat molt bé que la introducció que vostè em feia perquè m'ha permès contestar-li una pregunta implícita que era molt important, a mi me semblava que era molt important que jo li contestés. Li preguntava perquè a l'últim ple del Parlament Esquerra va votar per tombar una moció dels comuns que demanava un rebuig a la unilateralitat, per això li preguntava, perquè quedés clar pels electors, no? Esquerra està per la unilateralitat, podria ser un escenari futur o no? Esquerra està per tot allò que sigui útil, per tot allò que sigui bo, per tot allò que sigui democràtic, i és evident que la presa de decisions per part nostra és molt rellevant, clar, sí, i és indispensable. Sí, des d'aquest sentit, sí, és evident que nosaltres hem de prendre decisions, que nosaltres hem de fer coses, sí, i si això és ser unilateral, doncs jo sóc el més unilateral de tots els unilaterals que hi hagin hagut mai, perquè, és clar, hi ha coses que les hem de decidir nosaltres, que les decideix jo, o vostè, o tots nosaltres com a societat en conjunt, clar que sí. Ara, aquestes decisions, quan són realment rellevants, quan són complexes, afecten també molta altra gent. Vostè pot decidir unilateralment que, no sé, que vol formar una família, per posar un exemple, però és possible que en aquesta decisió unilateral que vostè hagi pres de formar una família, això tingui implicacions sobre altres persones. És possible. I que tingui implicacions sobre els futurs fills o els fills actuals o el que sigui, o que tingui implicacions sobre l'escola dels fills, o que tingui implicacions sobre l'habitatge, el que sigui. Doncs és evident que la decisió que vostè pren de formar una família doncs s'haurà de combinar i s'haurà d'adaptar i s'haurà d'entendre i haurà de ser construïda en aquest diàleg permanent amb el seu entorn, amb la seva família, amb els seus fills, etc, etc. Per tant, hi ha components d'unilateralitat, clarament. D'aquests components, el més unilateralista del món mundial, el campió del unilateralisme en aquest sentit, si vostè m'ho permet, sóc jo, i Esquerra Republicana. Al mateix temps, també és evident que la construcció de projectes polítics complexos com una república en el marc de la Unió Europea necessàriament passa també pel multilateralisme, clarament, perquè, és clar, és que ho haurem de negociar, ho haurem de pactar, ens haurem d'entendre amb la Unió Europea, amb les opinions públiques internacionals, amb els àmbits de decisió econòmica internacional, amb tothom. Clar que ens haurem d'entendre. Ens haurem d'entendre amb la divisió d'actius i de passius, ens haurem d'entendre. Per tant, clar que hi haurà diàleg. És que només faltaria. És més, no només n'hi haurà perquè només faltaria, sinó que n'hi haurà en tot allò que depengui de nosaltres, perquè a nosaltres ens encanta dialogar, perquè estem convençuts que és l'eina més útil, perquè és la manera més útil de servir a la societat, i per tant no em trobarà a mi mai amb un renuncio al diàleg, perquè no ho he fet mai, i no ho faré ara, òbviament, clar que no, perquè és que el que dona sentit en els projectes de futur és que siguin projectes compartits, i ens hem d'entendre amb la gent. És que com ho volen fer si no entenem-nos? És a dir, com quan algú diu no, és que no hem de ser més. I bueno, si no hem de ser més, que hem de ser menys.
O sigui, ara algú resulta que m'explicarà que la millor manera d'aconseguir els objectius democràtics és de cada vegada menys, però escolti, si em permet l'exemple, ara que el meu fill apren a sumar i a restar, però si això ho entenen fins i tot els de primera primària, que per tenir més has de sumar, que és impossible ser més restant. Si ho entenen els nens de primer de primària, perquè jo tinc ocasió de constatar-ho quan els meus fills em venen a veure aquí, doncs estic convençut que la immensa majoria de la nostra ciutat també ho entén, i entén perfectament que la millor manera de ser més és sumar, i que la millor manera de construir un projecte de futur és construir un projecte de futur compartit. Clar, clar que sí. Compartit des d'un punt de vista del respecte a la diversitat dels orígens, dels llocs de naixement, de les llengües, de les cultures, de les creences religioses, de les ideologies, de tot. I com més divers sigui la nostra societat, com més divers sigui el nostre país, millor i més ric serà i més plural serà. Contra més pluralitat ideològica, política, social, cultural, religiosa, més matisos tindrem, més cares tindrà la nostra construcció, el nostre cos sòlid en tres dimensions, i per tant més capacitat d'adaptar-nos al futur. L'exemple que jo posava fa un moment sobre les llengües, sobre el xinès, sobre l'àrab, sobre el hindi-urdu, sobre tantes altres llengües que es parlen en el nostre país, afortunadament, m'és igual, el polonès, el romanès, aquí a la presó és un festival de llengües agudes i per haver, i jo procuro saludar a tothom la seva llengua materna i procuro aprendre totes les salutacions amb totes les llengües de tots els mòduls pels quals he passat, i he passat per uns quants. Doncs, escolti, aquest respecte, no només aquest respecte, sinó aquest carinyo, aquest amor a la diversitat, aquest amor a una societat oberta, a una societat plural, ens fa més forts, oi que sí? Doncs aprofitem-ho, convertim-ho en un valor, en una oportunitat, no només des del punt de vista de la utilitat pragmàtica, del utilitarisme, sinó també des del punt de vista del plaer que representa aprendre coses diferents. I aquests projectes necessàriament han de ser projectes compartits. I per tant, Esquerra Republicana què vol? Encarnar aquest projecte compartit. I contra més compartit pugui ser, molt millor. Per això Esquerra Republicana és un partit que té una diputada al Congreso uruguaiana que ara es presenta a les nostres llistes del Senat, i té un senador indi. I per això té diputats de confessió cristiana i de confessió musulmana, i gent nascuda a Amèrica Llatina, i gent nascuda a l'Àfrica, i gent nascuda a l'Àsia, i gent que des de fa no sé quantes generacions han nascut sempre a Catalunya, com és el meu cas en la majoria dels meus avantpassats. Doncs aquesta diversitat ens fa rics, i ens fa rics en la mesura que siguem capaços de compartir-la dins de casa nostra i de compartir-la amb el món, de compartir-la amb aquesta companya seva que fa un moment doncs em parlava en representació d'un mitjà de comunicació italià, o del seu company que fa un moment em parlava en representació d'un mitjà de comunicació francès. És que com voleu construir un projecte que no s'adreci, que no interlocuti, que no parli, que no dialogui amb els nostres veïns, que no dialogui amb Itàlia, que no dialogui amb França, o especialment que no dialogui amb Espanya, amb la qual compartim tantes coses, compartim el lloc d'origen de molts dels nostres ciutadans, molts dels nostres amics, compartim l'ús d'una llengua potentíssima com és l'espanyol, compartim tantes coses. Bueno, si les compartim, les haurem de posar en valor, perquè ens les estimem, aquestes coses, ens estimem aquestes llengües, ens estimem aquesta diversitat enorme que enriqueix la nostra societat. Molt bé. Tot això ha de ser un projecte compartit. Només faltaria. Ja. És més, jo el que els proposo és que siguem el millor projecte compartit del món. El nostre objectiu hauria de ser intentar ser el millor projecte compartit del món, la societat més oberta del món, el melting pot més fantàstic del món. Per què? Perquè això ens fa millors, i perquè en molts moments de la nostra història ja ho hem sigut, i perquè ha sigut el fonament de la nostra cultura i del nostre creixement des de tots els punts de vista, i també ho és
o com a mínim ho pot ser ara. Per tant, com millor encarnem tot això, com millor representem tot això a les nostres escoles i a les nostres universitats, com millor encarnem tot això a les nostres empreses i a les nostres comerços, com millor encarnem tot això en el món del nostre turisme i de les nostres exportacions, com millor... millor serem, més forts serem, més útils serem. Per tant, el nostre projecte no és un projecte que es mira només a ell mateix, dins de si, com si fos un mitjó que va donant voltes per cargolar-se. No. El nostre projecte que mira el món, que s'obre el món, que vol abraçar-se amb el món. I en la mesura que siguem capaços de fer això, és evident que estem molt més a prop... de la victòria, que estem molt més a prop de guanyar. Jo no em penso conformar amb res que no sigui guanyar. Ara sí, bon dia. Alan Rucerol, de l'Agència Catalana de Notícies. Bon li voldria fer una pregunta en anglès per al nostre mitjà internacional Catalan News, també pels companys de la premsa estrangera que estiguin aquí. En català la pregunta seria si es pot referir a per què creu que és una anomalia democràtica aquesta presó preventiva, també especialment durant en campanya. Li faig la pregunta en anglès també perquè quedi clar. You're in pretrial imprisonment. Why do you think this is a democratic anomaly for Spain? Why do you think that your political rights are being undermined, especially considering that you're running in an election from jail and that you are doing this press conference in the current circumstances right now? Que nosaltres estiguem a la presó és una anomalia, no només... Sí. La resposta en anglès, si podia ser. Ostres, deixa'm un cop de contestar en català i en tot cas em comprometo que la propera vegada t'ho faré en anglès, però deixa'm que contestar en català. Pot ser? I ja em traduireu? Sí. Sí, sí. Sí? No, jo el que us comentava que el fet que nosaltres estiguem a la presó és una anomalia, no només perquè estiguem en campanya electoral, sinó perquè és una anomalia que algú estigui a la presó quan allò que ha fet no està recollit en el Codi Penal. I per tant és impossible que sigui objecte d'una persecució penal. Sí? És impossible. Per tant, com que no està en el Codi Penal, com que el fet de votar no està en el Codi Penal, com que va ser explícitament extret del Codi Penal, és una anomalia que estiguem a la presó en campanya i és una anomalia que estiguem a la presó en tots els casos. Bé, hi ha companys de diferents mitjans de comunicació que han acordat fer una última pregunta, amb aquesta acabaríem. Sara, tu mateix, en nom de tots vosaltres, sí. Molt bon dia, Sara González, de Nació Digital. Bon jo li voldria preguntar, avui és la primera oportunitat que vostè té, des de que va ser empresonat el 2 de novembre del 2017, d'enviar-li un missatge directe a Carles Puigdemont. Jo li voldria preguntar què li voldria dir en aquests moments a Carles Puigdemont. Doncs, primer de tot, enviar-li una abraçada molt, molt cordial, molt fraternal, molt de companys, que hem sigut companys de govern, ell ha sigut el president, una abraçada, un compromís de treballar, de treballar per fer possible la sortida de la presó dels que estan injustament empresonats, el retorn de l'exili dels que estan injustament exiliats, la voluntat de continuar treballant, de continuar-nos entenent, d'agrair esforços a tothom, també òbviament amb ell, en primer lloc amb ell, d'agrair els esforços de tots aquells que estan a l'exili, que estan a la presó i que amb el seu sacrifici i amb el seu esforç, amb les dificultats que això comporta, tant les de la presó com les de l'exili, doncs donem continuïtat al nostre projecte que estem convençuts que és el millor dels projectes possibles. I ja que m'ho permet, doncs, perquè entenc que segur que m'ho permet, doncs també enviar una salutació a la Marta Rovira, a la Meritxell Serret, al Toni Comín, a tothom que està fora, a la Clara Ponsatí, a Lluís Puig, a tothom dels que estan a fora, i una salutació a tots els que em fan companyia, ens fem companyia mútuament en el mòdul 10 de Soto del Real, un mòdul que, per cert, abans de venir cap aquí, molts companys, no només els companys presos polítics, sinó molts altres companys, em deien que els saludés a vostès i que a través dels seus mitjans els saludés amb ells,
Per tant, que quedi clar que aprofito per saludar en els companys del mòdul 10 de Soto del Real, que són una gent amable, simpàtica i respectuosa, i que estic convençut que les eleccions europees, que en tindran l'oportunitat, doncs molts d'ells votaran Esquerra Republicana i em votaran a mi. I en versió castellana, doncs d'això, pues, un saludo als companys del mòdul 10 de Soto del Real, que cada dia pues, compartimos vivències, aventures, experiències de tot tipus, y que todos seguro que tenemos el compromiso de trabajar por una sociedad más justa y más libre. Sembla que tothom l'ha vist bastant en forma. És veritat que no li hem demanat i podria demanar-li doncs un comentari com està visquent el judici, d'una intensitat poc habitual per vostès des que són a la presó. Bueno, fa de mal resumir, el judici és intens, sí, són horaris llargs, sí, especialment pel que ens aixequem a la presó i tornem a dormir a la presó, són horaris molt llargs, sí. Tot i així, doncs, escolti, amb tranquil·litat d'esperit, no? Jo aprofito per fer tanta feina com puc, intento fer notes que siguin útils pels nostres advocats, parlo molt sovint amb una de les nostres advocades que s'asseu al nostre costat, que és l'Estefania Torrente, per cert, candidat a les municipals del Pont de Vilomara, un poble fantàstic d'una fantàstica comarca com és el Bages, com totes les del nostre país. I després també doncs, hi ha moments que aprofito per escriure alguna cosa pels meus fills, perquè com que són jornades molt llargues, doncs, fins i tot hi ha temps per això. I com vostès saben, m'agrada escriure'ls una mena de contes, que de fet no són estrictament contes, perquè de fet són històries reals, no és ficció, però que estan escrits gairebé com si fossin un conte, però que jo trobo molt bonics i espero que ells també ho trobin molt bonics i si a la gent li agrada, doncs seria fantàstic, no? I això s'ha convertit en un llibre, espero en el futur que es converteixi en un altre llibre, tant de bo, i espero, més a més, que aquest llibre es pugui traduir a altres llengües, en particular, per exemple, m'agradaria molt que es traduís a l'italià, perquè és una llengua que m'estimo molt, que ha sigut la meva llengua d'educació, la meva llengua de cultura, la llengua que jo he escrit i parlat millor, segurament, de totes, perquè la meva educació és italiana, perquè he tingut la sort de viure a Roma quan treballava, quan investigava en l'arxiu secret del Vaticà, i per tant pues, m'agradaria molt que es traduís a l'italià, de la mateixa manera que m'agradaria que es traduís a moltes altres llengües, i ja que hi som, doncs, també explicar-los que de tant en tant doncs, m'agrada escriure sobre temes d'història de la ciència. Vaig tenir la sort de publicar un article poc abans del trasllat aquí a Soto del Real, un article llarg sobre temes d'història de física quàntica, i que m'agrada continuar-ho fent i continuo fent, i que espero que algun dia també es converteixi en un llibre bonic, interessant, sobre temes de quàntica i les implicacions que té en l'economia moderna, que són tremendes, són brutals, i que seran encara molt més grans en el futur, i per tant aquesta manera de mantenir-me vinculat al món de la ciència, de la tecnologia, de l'economia, de les empreses, de la generació de llocs de treball, doncs per mi és molt bonica i molt creativa i molt enriquidora, i espero que les aportacions que jo pugui fer, per modestes que siguin, perquè treballar des d'aquí doncs no us asseguro que fàcil no és, perquè no tens accés a internet ni tens accés a moltes altres coses, però a mi m'agrada molt fer-ho i per tant ho vaig fent, i tant de bo vosaltres ho aprecieu tant com ho aprecio jo. Començar, l'han acompanyat o han seguit aquesta conferència de premsa en directe aquí a les seunes de l'Agència Catalana de Notícies, el seu número 2, en Gabriel Rufián, i la candidata a les europees d'Esquerra Republicana, la Diana Riba. Jo no sé si intento mirar aquest... No sé si els pot veure amb la càmera de retorn, però en qualsevol cas, això, sí, estic, si es posen a davant segur que el veurà. Ho estic intentant, però ara, xaval, com estàs? No, el que li anava a dir és, si els vol saludar, bé, Gabriel. I en qualsevol cas, un últim minut, però que sigui un minut, per vostè, lliure, digui. No, escolti, no, senzillament que ara he vist el Gabriel i que ho fa molt bé, que cada dia ho fa millor,
que em fa sentir molt, molt, molt orgullós, com, tots els, com la resta de tots els meus companys i companyes, la Diana Riba, l'Ernest, tothom, i que espero que... Perdó, és que els mirava amb ells i us hauria de mirar a vosaltres, i que els envio tots, a tots ells i a tots vosaltres una abraçada molt, molt fraterna, una abraçada molt intensa, i a tots ells demanar-los que, com estic segur que ja fan, s'hi deixin la pell cada dia, que s'esforcin cada dia, que facin els millors resultats possibles, perquè tenim un país per construir, tenim una societat per construir, tenim un futur millor per construir per tots nosaltres i pels nostres fills, un futur millor per Catalunya i un futur millor també per Espanya, per Europa i pel món. Tenim reptes enormes de tota mena, reptes econòmics, tecnològics, energètics, ambientals, que necessiten tots els nostres millors esforços. Tant de bo puguem fer aquests esforços amb les millors eines possibles, i precisament perquè volem les millors eines possibles per afrontar aquests reptes, doncs per això volem la República. Com que ha estat molt disciplinat i ha mirat directe a càmera, no ha vist que la, sí, que la Diana Riba el saludava. Si ara mira la càmera de torn, Diana, segur que la veurà. Molt bé. Sí, sí, la veig. Hola, Diana, com estàs? I a més, justament a més, parlava amb el seu company, amb en Raül Romeva, just quan ha saludat en Gabriel Rufián. En Raül, bueno, tots, ara ja que vostè em cita el Raül, és fantàstic, és una persona fantàstica, tinc molta sort, diguem-ne. Preferiria que estigués a fora, òbviament, no només faltaria, preferiria que ja estigués en llibertat, però hosti, tenim una sort tremenda de tenir-lo a prop nostre i nosaltres estar a prop d'ell. I finalment també, com que m'imagino que pot ser que m'estiguin mirant, potser no han aguantat, o amb tota certesa, espero que no hagin aguantat tota aquesta roda de premsa, tindré l'ocasió de tornar-ho a veure un moment, encara que només sigui aquest instant, també, doncs una salutació a hola Lluc i hola Joana, ens veiem aviat. Doncs una hora i mitja després... És poc habitual una roda de premsa d'aquesta durada, però ens semblava que l'ocasió doncs, mereixia donar espais per conversar de manera calmada amb un candidat tancat a la presó, com és el seu cas. Digui. Sí, si m'ho permet. Avui hem fet una hora i mitja. Ara, el dia que surti, preparin-se, perquè jo tinc xerrera per estona, diguem-ne. Per tant, pot ser que batem el rècord mundial de durada de rodes de premsa i que convertim en fosfatina el rècord que li atribueixen, em sembla que li atribueixen en el Fidel Castro, un discurs de 7 hores, em sembla que li atribueixen això. Em sembla que hi ha una anècdota que diu que un ambaixador espanyol va tenir temps d'anar a protestar davant de la seu del govern de cubà per com havia iniciat el discurs el Fidel Castro, va tenir temps d'anar a l'aeroport a agafar un avió, i diuen que quan va aterrar a Madrid aquell ambaixador, el discurs encara no s'havia acabat a Cuba. Per tant, i després, perdó, hi ha un altre discurs més llarg encara, que aquest no cita gairebé ningú, però ara aprofitem, i perquè sempre és bo aportar coses, que és el discurso de los tres días. Aquest el coneixeu, el discurso de los tres días? És un discurs que li atribueixen al general Prim. Bueno, interpreto el vostre silenci com una demostració d'interès, eh? Per tant, jo us ho explico. El general Prim, després de l'expedició a Mèxic, a Tampico en concret, i de la retirada de l'expedició a Mèxic, el general Prim estava casat amb una noia de Veracruz, amb una mexicana de Veracruz, doncs, després d'aquella retirada, a les Corts Espanyoles li van exigir explicacions de per què s'havia retirat, i diuen que el discurs en què va explicar els motius de l'expedició i de la retirada va ser un discurs que va durar 3 dies. Haurem de demanar a algun dels nostres companys de premsa que estan especialitzats en el seguiment del Congreso que faci la comprovació oportuna. Si es comprovés que és així, doncs ja m'avisareu i així jo ho podré incorporar en el meu bagatge d'anècdotes. El dia que surti jo, no sé si farem 3 dies seguits, però poc s'hi faltarà, ja cal que feu relleus. L'hora i mitja gairebé ha sigut ja hora i 3 quarts, de manera que ho anirem deixant aquí. Val. Amb un sentiment contradictori, doncs perquè... Però no m'heu explicat si ho havíeu sentit, eh? Ho havíeu sentit o no? Esperi. Heu sentit aquesta anècdota del discurs dels 3 dies o no? Jo li hauria de dir allò de... Ningú de la sala no l'havia sentit. Aquí les preguntes les faig jo, oi? Ah, és veritat, sí, això té raó, perdó. No, però en qualsevol cas... La deixo anar... A l'aire. La deixem a l'aire. Ah, sí. Doncs dèiem això, no? Amb un sentiment contradictori, contents d'haver pogut conversar amb vostè, doncs, amb calma, amb tranquil·litat, de manera pausada.
al capdavall responent al nostre encàrrec de servei públic com a agència pública de notícies del país. Tristos també, perquè no diríem, sembla que ho comparteix tots els professionals que són en aquesta sala, perquè en realitat ens agrada molt més poder fer rodes de premsa en què els candidats o les persones que són sotmeses a les preguntes hi siguin de manera presencial. Dins l'anomalia, doncs, moltes gràcies per la seva atenció, per la seva paciència, per la seva energia en contestar de manera incansable durant una hora i tres quarts les preguntes dels companys de la premsa. No ho sé si represento tothom, si li dic que espero que la pròxima sigui ben aviat i que sigui de forma presencial. Moltes, moltes gràcies, i als companys de la premsa, gràcies per haver-nos atès. Gràcies a tots i us estimo molt, de debò. Gràcies. I als companys de la premsa, doncs, gràcies per haver vingut i us emplacem per diumenge, que sabeu que també farem una compareixença de premsa amb el mateix format, amb el candidat de Junts per Catalunya, Jordi Sánchez, també en presó preventiva sota del Real. Gràcies i bon dia a tots.